I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Comencen les obres de la Capella de l'Assumpció de Gandia. Baixa l'atur a la Safor per cinquè mes consecutiu. Comencen les obres de restauració de la capella de l'Assumpció, però a les 10 d'este matí s'ha signat l'acte de replanteig, un document que dona per iniciada l'execució del projecte. L'empresa gandiana Construcciones Banyuls s'encarregarà de portar a terme les obres de restauració en un termini de vora un any. D'esta manera, aquest edifici patrimonial, que ara mateix és un dels més desconeguts a Gandia, es convertirà en l'estiu de 2025 en un centre d'interpretació dels clàssics del segle d'or i un punt d'acollida del visitant. Per un part, l'objectiu que busquem amb aquest edifici és que quan estigui acabat es converteixi en un enclau molt important en la ciutat de Gandia. Volem convertir això en el centre d'interpretació dels clàssics. Sempre hem dit que la ciutat de Gandia és important perquè la figura de Martorell, o sigui, es Marc i Joan Roig de Corella, havia de quedar dignificada en un espai on se es poguera visitar, i a més també l'objectiu és un poc buscar un centre d'acollida del visitant, és a dir, una mena d'oficina de turisme però bastant més moderna, i que estigui al centre de la ciutat. La restauració d'este edifici recuperarà la imatge que presentava la capella en el segret d'Eneu, però el seu origen es remunta segles enrere. La cofreria de l'Assumpció es va fundar en la, en la col·legiata de Gandia, en aquell moment encara església de Santa Maria de l'Assumpció, en el segle XV, en una de les capelles laterals de l'església. Però al poc, en, a principis del, del segle XVI, 1520, ja van comprar este solar en el que ens trobem per a construir la seua casa, la casa de la cofreria, i la seua capella particular. En el segle XIX es va produir una reforma de l'edifici que és la que es recuperarà amb el projecte de restauració. Primerament s'asseguraran els arcs i sostres i s'establiran les mesures de seguretat. A més, s'aprofitarà per excavar l'interior de l'edifici amb l'objectiu de conèixer millor la història de la capella de l'Assumpció. Segons les xifres publicades per la aquest passat mes de juny, hi havia a la Safor 9.948 persones aturades, 243 aturats menys que el mes de maig, amb un descens mensual del 2,38%. Si comparem amb l'any passat, aquest juny s'han comptabilitzat 950 aturats menys que en 2023, la qual cosa suposa una disminució de desocupació anual del 8,72%. Com era d'esperar per a un mes en què comença la temporada turística, el major nombre de contractes s'ha registrat en el sector de l'hostaleria, amb un 35% del total. Seguís del de l'activitat comercial, un de 9%, i els sectors de la indústria i l'entreteniment, amb un 10%. Destaca, a més, que augmenta el nombre de contractes indefinits. Per a Raül Rosselló, secretari intercomarcal d'UGT, estem en una bona època econòmica, després de cinc mesos consecutius del descens de la desocupació, però cal posar l'accent en la millora de les condicions laborals. Gandhi ha impulsat la iniciativa Campament Digital de la mà de la Fundació Cibervoluntaris. Aquest nou projecte, basat en activitats gratuïtes per millorar les competències digitals dels xiquets, les xiquetes i els adolescents d'entre 9 i 17 anys, es durà a terme a l'espai jove de la plaça del Tirant navegar de manera segura per internet, protegir la seva privadesa, crear el seu propi contingut digital o utilitzar de forma responsable les xarxes socials són algunes de les competències digitals que podran aprendre. La regidora de Benestar, Imma Rodríguez, ha remarcat la importància que té tot això de cara al futur el dia de mañana eh totes les empreses van a buscar su rastro que han deixat en redes socials y que sean conscients de esto pues es molt important. Les activitats que sumaran un total de 30 hores es desenvoluparan del 22 de juliol al 2 d'agost i estaran dividides segons el grup d'edat. La tècnica Isabel Agustí ens explica l'horari del programa i el procediment per apuntar-se. Són de 10 a 1 perquè que es podeu levantar tarde. Muy importante que para inscribiros busquéis en la web del ayuntamiento el campamento digital y con el código QR rellenéis el formulario de Google. Si no os aclaráis, por supuesto podéis llamar por teléfono. Las sesiones serán presenciales y es podrá triar format. Dos sesiones extraescolares per semana, cuatro horas intensivas el disaptes o sesiones también intensivas pero en periodo estival. En l'última sessió plenària d'Olivas s'aprovaven dues modificacions de crèdit municipal amb els vots a favor del govern local format per projecte Oliva i Usin i l'abstenció del PSPB i Partit Popular. Aquestes modificacions de crèdit compten amb un import de més de 2.700.000 euros a càrrec del romanent de tresoreria. Aquestes modificacions serviran per a realitzar un conjunt de millores, inversions en la localitat com a millores en les instal·lacions elèctriques en els renovació de vestuaris de les piscines cobertes i altres millores del poliesportiu, servei de control i prevenció de plagues i tasques de manteniment del cementari i edificis com el centre polivalent o la llar de jubilats. Frutas Amador patrocina els esports. El primer Unics Pel Bàsquet Gandia ha anunciat de forma sorprenent la continuïtat d'un dels jugadors que ja havia acomiadat a través de les xarxes socials. Es tracta del alèter Chimo Crespo, que el passat 6 de juny havia sigut acomiadat pel conjunt Gandia a través de Facebook i de Twitter, també per Instagram com fa habitualment els anuncis el conjunt dirigit per Alejandro Mesa i Manu Herrera. En aquell moment en el 6 de juny, Chimo Crespo deixava de pertànyer al conjunt gandian però pràcticament un mes després, l'entitat Gandiana el que ha fet és anunciar que finalment es queda a través d'un vídeo, prou curiós, on el propi jugador està fent la maleta per anar-se'n de Gandia, però finalment, i després de rebre una crida de tele telefònica, l'obri, ensenya la samarreta del Prim Ben i unís pel bàsquet en dia i anuncia que es queda una temporada més a la Lliga Le Plata. Bueno, ofició que sí, que finalment en quede. Estic molt content i molt il·lusionat en este nou projecte. Tinc moltes ganes de començar la pretemporada i els partits, conèixer les noves incorporacions, els nous jugadors. Anchimo Crespo de 24 años de edad y 1,94 de estatura, la plantilla del Primer Unispel Vázquez Gandía en Le Plata ya cuenta a No Jugadores de cara a la 24-25. Set Days son jugadores que renoven un mes de la última temporada, como es el cast de Alejandro Vera, Alejandro Terrades, Joan Hernández, Alejandro Requena, Javi Soler, Joby Merencio y el propio Chimo Crespo, y también el Snows dos jugadores, Luis Fernando... y Johan. codi. Per ara, i en les pròximes hores i setmanes, sobretot, es preveu l'arribada de tres jugadors més, tres cares noves, que completarien les 12 fitxes de l'Unispe pel Basque Grandia de cara a la 24-25 en l'E Plata. Frutas Amador ha patrocinat els esports. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.